aquests 8 eixos, el de la salut, el de la infància, la cultura, convivència, educació, recursos municipals, esport, joventut i associacions de veïns. Cadascun d'aquests botons us porta el que anomenem una plana intermitja, això en el llenguatge tècnic se'n diu així, però no és més que una plana en la qual es llisten una sota de l'altra cadascuna de les entitats o cadascun dels projectes que pertany a cada àrea temàtica. Per exemple, si anem a visitar la de cultura, doncs evidentment trobarem la Biblioteca de Can Peixauet, la Biblioteca del Fondo i altres entitats doncs, com la Lletans i que fomenten, que treballen pel foment de la cultura. I allà se n'hi troba una breu descripció. I clicant, apretant un botó en aquesta plana intermitja, arribareu, aterrareu a el que seria la plana final, no? Allò que en llenguatge online li diem landing page, que és una paraula fantàstica, però té aquest nom, però al final és perquè aterres, arribes al teu destí final, que és aquesta plana on s'explica en un breu resum el que fa cada entitat, cadascuna ha omplert una fitxa, n'hi ha que explica doncs, quins programes està desenvolupant, els horaris, calendari, una sèrie d'informació resumida sobre aquella entitat en concret. I això seria la guia de recursos, però no només estic aquí per parlar-vos de la guia de recursos, això seria poder la part més prosaica, no? D'anem per feina i us presentem aquesta guia que hem fet, sinó que també us vull parlar d'una altra sensacions que jo he tingut a l'hora de treballar amb tota la gent fantàstica de la Serra d'en Mena, perquè a més de recursos, jo del que me n'he adonat és que la Serra d'en Mena és rica, és molt rica en humanitat. No només en individus, que també, i nosaltres aquí en som una bona mostra, sinó que és rica, n'hi ha moltíssimes persones que s'esforcen, que ho donen tot, i que fan possible que un projecte com la programació comunitària hagi vist la llum. És la segona de les grans idees, en definitiva, que transpira tot aquest procés en el que ens hi hem vist atrapats, enganxats, i jo diria que ens hi hem tornat una mica addictes, perquè sense l'adrenalina que ens dona saber que estem canviant i que estem transformant, jo crec que molts de nosaltres, doncs, crec que ja no sabríem viure. I en definitiva, això no és més que l'immens poder que transmet tota la ciutadania coordinada. En definitiva, és una mica el que explicava l'Ivan. Tots nosaltres ens coordinem i aconseguim anar cap a una direcció. I a més tenim una grandíssima capacitat transformadora de l'entorn que ens envolta. Aquesta capacitat transformadora de tots els veïns que esteu aquí del Fondo, de Santa Rosa, de Safetjos i del barri del Raval. I ara tot seguit veurem un vídeo que no és una altra cosa que un homenatge a les més de 300 persones que han participat a la programació que avui us presentem. És un homenatge a tots els que hem crescut i ens hem empoderat aprenent els uns dels altres, perquè això també va d'empoderament. Tots, avui, dia d'avui, som millors que fa 4 anys, quan vam començar, perquè ens hem nodrit dels coneixements que ens ha convertit doncs, cadascun de nosaltres. Salva, Li, la Loli, tots nosaltres. I en definitiva el que hem fet és, hem construït junts uns barris, els hem fet millors i també hem deixat una altra cosa molt important, que aquest procés comunitari ens transformi també a nosaltres. Ningú de nosaltres som iguals que quan el vam començar. Us ho deia al principi, això en definitiva va de teixir una xarxa i d'unir a les persones, de reivindicar-nos, fer-nos valdre i creure'ns-ho, sobretot. Creure que plegats ho podem tot. Però va especialment d'encontres, va d'haver-nos trobat tots en un mateix espai i treballant per un projecte comú. Va, en definitiva, de trobades improbables.